ocupes molt més del que t'imagines. És més estalvi, més idees i més fàcil. Més avantatges per ser soci. Eroski, 50 anys amb tu. Imatges que ens arriben d'avui de matí des de Porto Colom, el Llevant de Mallorca. Una jornada que ja veus ha començat, amb aquests cels ennigulats, ambient tapat, dia grisenc, i amb precipitacions que han estat generalment febles, no s'han acumulat en aquest indret més de 3-4 litres per metre quadrat. Tot això amb una situació marítima tranquil·la, àrees de marejol i de maró a la badia de Porto Colom, tot i així al nord de Mallorca i de Menorca encara àrees de maró i de forta maró derivades d'aquest temporal que ha tingut aquests darrers dies. Situació molt més tranquil·la, això sí, amb vents que no superaven els 30 km hora. I de Porto Colom anant fins al Puig de Santa Magdalena a Inca, dia de la revetlla del dijous bo, doncs ha començat amb aquest cel ben tapat, núvols baixos damunt el puig i algunes precipitacions que han estat generalment febles, que no han acumulat més de 4 litres per metre quadrat, moltes estones de brusca, moltes estones de cameta d'aranya i precipitacions que sembla que es podrien arribar a tenir durant el dia de demà, fins i tot localment moderades. La temperatura aquí avui no ha superat els 14 graus. Bon vespre, ja heu vist avui un dia d'inestabilitat. Després d'un dimarts de treva en cels més destapats, doncs avui ja ho anunciàvem, noves ennigulades, noves precipitacions que en general han estat febles, no han superat els 15-16 decilitres per metre quadrat i sobretot restringits en aquest cas les acumulacions més importants a la Serra de Tramuntana, tot i que la regada en general ha estat bastant productiva per totes les illes. Un canvi de temps que demà també es produirà i que té les hores poc comptades, perquè divendres i el cap de setmana encara tindríem aquest temps una miqueta inestable. Però abans de veure la previsió, anem a repassar les imatges que ens feis arribar cada dia al nostre correu electrònic. És que, com veus, des de Campanet, dia de cel ben tapat, aquests núvols baixos que es posaven damunt les muntanyes. També ho veiem al port de Valldemossa, una jornada d'inestabilitat amb temperatures que no han pujat gaire. Les més altes s'han produït a punts de les Pitiuses. I l'hora baixa s'obrien un poquet dels cels, una mica de clarianes, sobretot començaven per les Pitiuses, però també cap al sud i interior de Mallorca, a hores d'ara més estabilitat, i veiem com el port de Solla de Serra Tramuntana també, situació marítima molt més tranquil·la, contrasta amb el temporal marítim que han tingut durant aquests darrers dies, però hora baixa encara que quedaven aquests núvols baixos damunt la Serra de Tramuntana, algunes precipitacions, poca de cosa, ja dèiem, en general han estat bastant febles, tot i que en qualsevol moment han estat un poquet més moderades en alguns indrets. I per acabar, vos deixam amb aquesta imatge de la posta de sol des de Portal Nous. Un dia que, com comentàvem, està marcat per aquesta inestabilitat, però per unes temperatures que en general no han estat baixes. De fet, s'han mantingut els registres que van tenir durant el dia d'ahir, i és que els termòmetres marcaven, com podem veure, les temperatures més altes a punts de les Pitiuses. En aquest cas, a Eivissa arribaven fins al 19 graus, també a Sant Antoni de Portmany, a Sant Joan de Labritja quedaven en torn del 17, Banyalbufar, a la Serra de Tramuntana, teníem aquestes temperatures fregant els 16 graus, a Palma en torn als 15, a Porto Colom també al Llevant, com comentàvem, aquests 14 graus de temperatura, i a Ciutadella aquests 15. Tot això avui amb una situació de vents més tranquils, han deixat aquest vent de component nord-oest que ha estat tan intens durant els darrers dies, però que avui ha bufat amb molta més tranquil·litat i, de fet, podrien tenir canvis en aquest sentit durant les pròximes hores. Però anem a veure, a repassar les imatges del satèl·lit Meteosat per veure com ha evolucionat aquesta hora baixa, perquè dèiem al dematí moltes ennigulades que s'han mantingut durant bona part d'aquesta tarda. Ja veiem com a partir de les 5-6 de l'hora baixa teníem aquestes clarianes que ja apareixien sobretot per les Pitiuses i pel mitjorn de Mallorca. Es anava desplaçant aquesta baixa pressió cap a l'est de la Mediterrània i ens deixava un ambient més assolellat, amb més clarianes, a Menorca encara en cels un poc més ennigulats, a hores d'ara ja veiem més alçat, però a l'espera d'aquesta bossa d'aire fred, que serà la que a partir de divendres serà protagonista a les illes i que durant el dia de demà deixarà moltes nevades i canvis importants, sobretot al nord-oest de la península ibèrica. Però anem a veure a través del mapa isobàric què és el que ens espera per les pròximes hores. Perquè, com comentàvem, no deixem enrere aquest canvi de temps, aquesta inestabilitat, ja dèiem, aquesta massa d'aire fred que baixarà cap a l'entorn de la Mediterrània Occidental, amb aquestes borrasques, aquestes baixes pressions que faran augmentar la inestabilitat i tenir aquestes precipitacions que en general són febles, però que puntualment podrien ser moderades i en general podrien caure, sobretot, fins ben entrat el cap de setmana, una inestabilitat que sembla
que serà duradera durant les pròximes hores. No veurem què és el que ens espera per demà, perquè com comentàvem, tornarem a tenir aquest ambient grisenc, aquest dia en general lleig, de cel tapat. A les Pitius es podrien tenir qualque clariana, però en general també ambient més grisenc. Les precipitacions, poqueta cosa. Aquí no esperen que caiguin pluges importants. Podria caure qualque ruixat, però en general molt feble, i temperatures, com dèiem, entorn als 10-11 graus de mínima, i les màximes que demà podrien pujar una miqueta arreu de les illes, podrien fregar aquests 17-18 graus, i amb el vent. Això sí que serà protagonista a les Pitiuses, perquè s'activarà l'alerta groga de l'Agència Estatal de Meteorologia per cos de vent de llebeig, que podrien superar els 70 km hora, i també una situació marítima un poquet més complicada, alterada, on és que podrien arribar als 3 metres. A Mallorca, dèiem, demà sí que hi podrien tenir algunes ruixades, puntualment moderades, i fins i tot acompanyades de tempesta i de calabruix, serien més localitzades que no pas les d'avui, però en general podrien caure a qualsevol punt de l'illa. Les temperatures pujarien una miqueta, sobretot per aquest vent de llebeig que va bufant, sobretot al nord de Mallorca, i amb aquestes àrees de maror, al migjorn i al llevant també s'activa l'alerta groga per fenòmens costaners i per aquests vents de vent de llebeig que podrien bufar fins a 70 km per hora. A Menorca, la situació similar, també hi podrien tenir ruixades que serien puntualment moderades, tot i que en general haurien de ser febles. Els termòmetres amb poquets canvis, el vent, que ja també hi bufarà de component sud-oest, i els termòmetres entorn als 17, 16, 18 graus de temperatura. Pel que fa a la situació marítima, doncs ja ho dèiem, el protagonista, el temporal, ara passarà a ser de component sud-oest. Aquest vent de llebeig que bufarà en certa intensitat no serà comparable al que han tingut aquest cap de setmana, aquest vent de tramuntana, però sí que podria deixar ones de fins a 3 metres i cos de força 5 a 6. Pel que fa a divendres, doncs situació similar, encara no acabarà de fer net, podrien tenir intervals de núvols, també precipitació en general un dia de cel tapat, tot i que el més remarcable serà la baixada de les temperatures, perquè podrien baixar de l'ordre de 3 a 4 graus, i així ho faria també la cota de nau de Serra de Tramuntana, on podrien tenir nevades entorn al 1.000-1.100 metres. En principi, enfarinades, no tindríem precipitacions molt importants, però podrien tenir ruixades moderades i fins i tot acompanyades de tempesta i de calabruix. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, ja el cap de setmana no acabarà de fer net, podrien tenir encara temperatures baixes durant el dissabte, algunes precipitacions, interval de núvols que arrossegaríem fins al final de la setmana, com veiem a diumenge, i també a entrada la setmana vinent. Per tant, per demà, dia de dijous bo, podrien tenir encara algunes ruixades que puntualment serien moderades. Però nosaltres aquí ho deixam, que acabeu de passar un bon vespre. Adeu.